Precisament SEAT ha estat la primera a sumar-se al projecte d'anella industrial que impulsa la Generalitat. Es tracta d'una nova infraestructura de telecomunicacions de banda ampla orientada al sector industrial i que ofereix serveis com teleconferències, transmissions de dades a alta velocitat o supercomputació a distància. L'objectiu de l'anella industrial és promoure la col·laboració entre les diferents empreses, les universitats i els centres tecnològics. De moment, 30 empreses d'automoció estan estudiant sumar-s'hi i després es vol ampliar a altres sectors. Nos ayuda en nuestra apuesta por la innovación y la tecnología y sobre todo por la transmisión de los conocimientos, y será una ayuda también en nuestra colaboración con los pymes de Cataluña especialmente.